El Museu de Can Ametller acull a partir d'aquest mes d'octubre l'exposició Centografies, una mostra antològica que vol recollir una part important de l'obra de l'artista plàstic Cento Masià. Cento comença a pintar als 7 anys per la influència d'un tiet que pintava falles i feia falles i ell li veia molt tot aquell món. I com tots els grans pintors, els grans mestres, ha de començar pel començament. I el començament és la tècnica, és aprendre a pintar la figura, a dominar els colors, a dominar l'equilibri, per fer el que Cento va fer 30 anys després, primer havia de passar per aquí. Cento Masià a poc comença a trencar, a buscar el seu camí, els seus colors, la seva empremta personal. Quan arriba a Molins de Rei, després d'haver fet ja un llarg periple per l'Estat i haver exposat en nombroses ocasions, crea l'Espai El Molí, on treballa juntament amb artistes molinencs. Més endavant, fundaria l'Encaix amb integrants com Josep Tero. Masià comença a ser conegut com un artista convulsiu que sempre estava provocant. Bueno, Cento és un senyor que no es conforma mai, eh? I sempre vol trencar en tot. Quan arriba al punt culminant de la tècnica i de la bellesa, trenca, no vol seguir. Ell cada dècada ens presenta una altra història. Ell no és conformista, ell no és un pintor comercial i crec que ens ho ha demostrat dècada a dècada. Era un mestre absolut, però volia portar-se a altres terrenys molt diferents del que és la pintura comercial. Pel que fa a la seva trajectòria artística, és difícil de seguir, ja que no es tracta d'una trajectòria lineal. Que en el cas del Cento hi havia obra que estrenava a Molins de Rei, obra que estrenava al Coi, o a París, o a Venècia, o a Alemanya, amb la qual els de Molins de Rei no vam veure mai aquest quadre. I ara amb aquesta antologia tenim oportunitat de veure aquest quadre i ens sembla que és un Cento desconegut, però no és un Cento desconegut, és un Cento que ens hem perdut per l'oportunitat de veure aquesta època en aquell moment, que segurament hi va exposar en un altre temps i en un altre país, i quan li va tornar a exposar a Molins de Rei això ja no li interessava, estava en una altra fase. Aquest és d'alguna manera de mèrit que tenen els artistes, no? Que la gent desconeix la seva obra lineal i hi ha sorpreses com aquestes. Durant aquests mesos, doncs, diversos espais molinencs acolliran uns 500 quadres de Cento Masià. L'objectiu, apropar la seva obra als molinencs i molinenques, que si encara no havien tingut l'ocasió, ara tindran l'oportunitat de conèixer-lo.